M'agradaria presentar-vos un truc de màgia. Es diu Reversus Camaleón. Agafem una baralla de cartes de color blau i n'extraiem els 4 asos. Nosaltres ja ho tenim preparat. Com podeu observar, tenim els 4 asos. El de piques, el de trèvols, el de cor i el de diamants. Ara anirem girant les cartes una per una sense haver-les de girar manualment, sinó a través de la màgia. Veiem com s'ha girat l'as de piques. Ara girarem una altra carta. En aquesta ocasió girem l'as de cors. Ara girarem l'as de trèvols. Aquí ho teniu. I finalment, l'as de diamants. Ara tornarem a deixar les cartes tal com estaven, perquè el truc continua. Les cartes eren de color blau, oi? Doncs em sembla que no, eren vermelles. Totes eren de color vermell. Esteu segurs que eren vermelles? O blaves? Doncs no. Eren roses. Però també verdes. I blaves. I taronges. Aquest és el truc dels reversos camaleons.